Hola, què tal? Benvinguts. Encetem temporada. Aquest serà el primer programa. Ens trobem al Parc Balmes de Vic, perquè demà tindrà un protagonisme molt especial. Tot i així, el programa el veureu més endavant. Per tant, quan vosaltres estigueu veient aquest programa, ja farà uns dies que ha estat gravat i que el que es farà demà doncs ja haurà passat. Però en tot cas, més que el que es farà demà, és la resta, que és el que a nosaltres ens interessa. Avui estem en companyia de la Romy Rosich i d'en Marc Font. Gràcies per acceptar la nostra invitació. Com deia, demà tindrà lloc la primera cursa infantil adaptada per a nenes i nens amb discapacitat i diversitat funcional amb moltes casuístiques i molt diferents. No sé si ho he dit bé, el títol. Perfecte. La idea és que farem una cursa que estigui oberta a tots els nens que sense algunes adaptacions no poden participar, no? Hi ha molts nens com el nostre fill, que té la síndrome d'Angelman, que amb les curses que es fan habitualment des dels ajuntaments, des dels consells esportius, doncs no hi poden participar, perquè o la distància és massa gran, no? Aquesta cursa el que tindrà és la possibilitat de fer distàncies curtes, 10, 20, 30 metres, no? Que és una distància que per a aquests nens és un repte, no? I seran aquests reptes per a ells. Després seran una cursa que tindrà certes adaptacions extra. Cada nen tindrà un espai per on podrà participar, en el qual hi podrà haver un acompanyant, la cadira sense haver risc de que caiguin, no? Per tenir ben clar quin és l'objectiu. També hi haurà retolació en pictogrames, no? Perquè els nens no verbals puguin saber exactament, no? On s'ubiquen. Les famílies han rebut un dossier explicant amb imatges doncs, tot el que passarà. Hi han habilitats uns banys adaptats amb un canviador per nens grans, no? Perquè moltes vegades aquestes famílies, bueno, i no famílies de nens petits, també famílies de persones grans que utilitzen bolquers o que necessiten sondar-se, no? Hi ha dificultats perquè no hi és aquests espais, no? Llavors habilitarem uns canviadors grans, amb banys adaptats, doncs, perquè si es necessita utilitzar, doncs, estigui a la seva disposició. Se'n va fer una no fa pas massa a Barcelona, ja va tenir un ressò important. A mi el que em sobta és que hàgim de dir la primera, que una sempre ha de ser la primera, no? Però abans de dir la primera, la segona, la tercera, hem de mirar el fons de què hi ha aquí, no? Correcte. Perquè sabem que és un 15% el col·lectiu de discapacitats, que tenen alguna discapacitat, i moltes vegades és un col·lectiu que no està visibilitzat. Llavors, amb aquestes iniciatives, que va començar la Noemí Font, el Gòtic de Barcelona, el que pretenem és que surti la llum i que es visualitzi tota aquesta sèrie de nens, no? Per exemple, a mi em va xocar molt, tot i que tinguin en Guillem, que té una discapacitat, doncs arribar allà al Gòtic, davant de la catedral, bueno, fantàstic, un ambient molt, molt bonic, doncs veure doncs, nens de 3 i 4 anys amb uns caminadors petitets, amb una cadira de rodes que semblava de joguina, i ostres, això va quan vas pel carrer no ho veus. I clar, i això és la vida de moltes famílies. Llavors, el que hem d'aprendre a nivell social és prendre consciència que això existeix i aquests nens hi són. Avui en dia la societat és molt plural, hi ha molta diversitat i aquest és un més. Llavors, l'objectiu de la cursa és visualitzar tot això i normalitzar-ho. I potser quan una persona veu una cadira de rodes d'un adult pel carrer, doncs dius, ostres, sí, pobret. Però quan veu un nen és un tema molt sensible, no? I llavors ja diu, ostres, i podrà pujar per aquesta escala aquest nen? I podrà fer això, i podrà fer allò? I és una manera doncs, de sensibilitzar la gent i una lluita constant dia a dia, no? Una mica era aquest, l'objectiu de la nostra trobada, que, com he dit al principi, no la cursa en si, que també, però si no, aquesta, diguem, no sé si és molt fort, la pedagogia que necessitem la ciutadania, perquè és evident que quan tu no tens un afectat a casa, ho veus de molt diferent manera. I si a més és un tipus de discapacitat, un tipus que no n'hi ha gaires, encara menys visibles fa, no? Bueno, i que també la cursa hem visualitzar-los en positiu, no? Que moltes vegades, no?, això del pobret o això de dir, ai, no?, què li ha passat, o veure tota la part negativa és la part més superficial, no? O sigui, aquests són nens que són uns lluitadors i que tenen un espírit de superació impressionant, ells, la seva família i tots els al seu voltant, no? I que són capaços de fer moltes coses. I moltes vegades és més discapacitant com s'organitzen les coses, no? Com muntem la societat. Si a tot arreu hi hagués rampes als parcs, hi hagués
jocs específics perquè nens amb discapacitat puguin jugar, en veurien més. Si les curses hi hagués espais per ells, n'hi haurien més. Ara no hi són, no perquè no puguin, sinó perquè el disseny actual, llavors els veiem com a pobrets, però perquè som nosaltres que no ho estem fent bé. O sigui, hauríem de canviar el rol i dir què podem fer perquè puguin participar, no? I quan ens trobem amb un nen com en Guillem o com molts altres, el que hem de fer és intentar ajudar perquè sigui un mes, perquè ho és un mes. El que potser els hem de canviar alguna actitud, no? D'incloure'l, de si estem jugant en alguna cosa, doncs potser apropar-t'hi, veure què tal, no quedar-te, no, amb la part més superficial. En Guillem camina de manera peculiar, no? Et pots quedar amb això, amb què de vegades treu la llengua, de vegades fa moviments estranys. Però quan mires més enllà, té molts més valors i tots aquests nens que vindran en tenen moltíssims de valors. El problema està, no, com deia en Marc, que de vegades ens quedem amb la part que ens impacta més, no? Clar, que la que no estem acostumats. La visual, la que veus... No, i tu dius, ui, no, ui, no. Vindran, participaran, s'ho passaran superbé, la gent que vingui disfrutarà de veure'ls, perquè veuran que realment de pobret res, són uns campions, perquè ho són com els altres nens, ni més ni menys. Wow. Igual que els altres, nosaltres tenim dos altres fills que també quan participen a les activitats, per nosaltres són els campions, doncs igual com serà demà el campió, perquè tots els nens que participen en activitats, els seus pares els veuen com a tal, i així és com els hem de veure aquests, no quedant-nos amb la part, no?, més superficial. La part de la discapacitat... És a dir, aquests nens ja es veu a simple vista que tenen una discapacitat, però tenen moltes altres capacitats que poder queden amagades per la discapacitat. I és un moment quan algú entra a conèixer aquests nens, descobreix un món nou. Vull dir, ja sé que no pot fer això, però pot fer moltes altres coses, això. Per exemple, en Guillem és molt, sempre està content. Vull dir, riu sempre i només quan qualsevol persona que a l'escola, a la família on vagis, pues una abraçada i se l'agafa tothom a coll. Que potser hi haurà algú que és una mica reticent amb això, sí, perquè evidentment hi ha de tot, però quan et fa una abraçada i t'estrenya així, pues, hi ha gent que, pues, que reconforta. La mostra, com diuen, la teniu amb un dels que padrinen i que aquí havia de dir que l'Eloi Cullell, jo que l'havia entrevistat de petitet perquè en esports ha estat un crac, que arribaria a presentar un programa a TV3. Això ho preguntes no gaire temps enrere i et diuen, no, home, no, aquest nen... I escolta'm, jo penso que aquí s'ha de trencar tot això, no? Que també jo a vegades penso, les famílies han de ser les que han de tirar del carro, evident perquè ets l'afectat, però, ostres, les administracions, tant que ens omplim la boca de segons què... Clar, en aquest cas, sí que la família, nosaltres hem impulsat, però hem de tenir tot l'agraïment per les institucions d'Osona, perquè la veritat és que al moment que ho vam plantejar, totes, sense excepció, ens van obrir les seves portes, l'Ajuntament és la que ho ha organitzat, el Consell Esportiu es va posar en contacte amb nosaltres directament, personalment per telèfon, i ens van dir com ho hem de fer, perquè és veritat que aquest col·lectiu no el teníem present, l'hem de tenir present. Jo crec que, com deies, és un començament, no? I també volia matisar una cosa, és que de vegades també hi ha nens, no?, que potser aparentment, nens i adults, que aparentment no veiem aquesta discapacitat, no?, però com els nens amb TEA, no?, o persones amb TEA, que de vegades, no?, tu no ho veus, però sí que necessiten situacions, no?, molt controlades i que de vegades poden tenir conductes que, doncs, ens poden sorprendre. I també la cursa és per visualitzar això, que de vegades si prepares l'entorn, prepares el nen, no?, es poden fer activitats. I que moltes vegades hem d'acostumar-nos a saber com gestionar aquestes situacions, no? Perquè també hi ha molts nens amb TEA a Osona i a tota Catalunya, amb TEA i amb altres patologies que potser aparentment no ho veus, no? Veus una conducta que et sembla estranya, no? Doncs el que s'ha de fer és suport a la família. Segur que a partir de la cursa, que a més ja, diguem, abans de fer-se ja és un èxit perquè doncs, hi ha una bona inscripció, i perquè la gent puguin entendre, no sé si us sap greu, però en Guillem, el vostre Guillem, que és el que podeu parlar, quin és exactament el tipus de malaltia té i com es detecta, perquè té 5 anys, no? En Guillem té una síndrome d'Angelman, es considera una malaltia rara que està provocada perquè li falta un gen. És una malaltia genètica, no?, que des de naixement la té, però en general quan neixen no es veu molt, o sigui, es detecta més endavant. Nosaltres des de que va néixer vam notar coses que no veiem que eren igual que els altres fills, no? Però sí que és veritat que fins que no va fer una bronquiolitis allà vam veure realment, no? No fixava de la mirada, va fer tot de coses que van fer sospitar que hi havia alguna cosa. I als 9 mesos vam tenir el diagnòstic. Clar, quan tens un diagnòstic d'una malaltia o una síndrome com aquesta, o moltes més, no?, és un moment molt dur, no?, perquè sembla que se't para el món, no?,
i veus tot lo negatiu que surt a tots els llibres, no? O sigui, no farà això, no farà allò, no no sé què, no no sé quantos. I també, no?, nosaltres que volem llançar una espasa a favor de... que està bé saber les dificultats que tindrà el teu fill, no? Però el no, ja veurem, ho posaran ells, els no. Nosaltres com a famílies i tots els terapeutes, jo crec que estem en el camí d'intentar oferir possibilitats, estimular-los, no?, i ajudar-los al màxim, i ells veuran quin camí poden fer. I segons les capacitats, no?, el moment, no?, ara per exemple estem potenciant molt la comunicació en Guillem, però fa uns anys havíem de potenciar molt el tema del motor de caminar, no?, perquè va costar moltíssim, ara camina com una fletxa, però vam estar molts anys treballant l'equilibri. Bueno, aquesta cosa també és una reivindicació, no?, de tot l'esforç. Vindran molts fisioterapeutes que han estat amb en Guillem, vindran mestres d'educació especial, bueno, molts de la gent que ens han acompanyat aquests anys, no?, i que també per ells és un orgull, no?, veure com està ara, perquè clar, quan tenia 6 o 7 mesos, no?, anàvem als de la 11, era un nen que no tenia to muscular, no?, veure tot el que ha avançat i el que podrà avançar. En Guillem té dos germans. Com, quin paper hi juguen? Perquè m'imagino que ha de ser important. Home, els germans, d'entrada ja ho han normalitzat al 100%. En Guillem és en Guillem i és com és. Llavors, a casa nostra, en Guillem parla amb un comunicador. I quan ve algú de fora diu, ostres, té una tablet. Bueno, no és una tablet de jugar, és el seu comunicador, és la seva veu. I no només té això, sinó que també té, bueno, té pictogrames com aquests, que són d'Arasac, amb el qual ell, pues, per tota la casa, sap, pues, que està... Ell es pot comunicar. Sí, sí. I els seus germans, pues això pràcticament ho tenen com assimilat. A vegades xoca quan vas a un parc i dius, home, diu per què hem de portar el comunicador si aquí podia estar amb un pictograma dient això és el no sé què, això és el tal, això és el qual. I, per exemple, ostres, aquest pàrquing estaria bé que estigués també rotulat en pictogrames o en braille, perquè en Guillem no és sord, però jo un nen que sigui sord o sec, o, per exemple, aquí hi ha molt de soroll, podria haver-hi una zona de menys soroll? Això surt, no?, propi d'ells, perquè com que veuen que no tothom és igual, que hi ha aquesta diversitat, doncs els surt de dir això. I això és molt positiu, perquè al final ells són el futur. Per exemple, a l'escola, el fet de sortir en premsa, la cursa i això, doncs ho han tret com un tema de classe. I hi ha hagut mestres que s'ho han agafat i dit, doncs heu d'anar tots demà a veure la cursa. I veureu uns nens que no faran la cursa com us imagineu, sinó que faran uns metres, que per ells és molt important i requerirà molt d'esforç, i no guanyarà ningú i guanyaran tots. I això, avui en dia, aquest concepte de vaig a competir però no guanyo i guanyo, no... Que fer-ho normal tot, no? Fer que no veiem ningú diferent i que... Clar, i al fer-ho normal, què es necessita? Doncs adaptacions, perquè ells tenen les limitacions. Això no vol... O sigui, no som pares que no veiem les limitacions. Tots veiem les limitacions dels nostres fills. Però també veiem que amb ajuda, amb una persona ajudant-li a fer les coses, que explicant-li més bé, més a poc, amb potser una cadira de rodes adaptada, potser amb un material, no?, una raqueta que va lligada a la pilota. Doncs amb adaptacions poden fer-ho. La qüestió és que entre tots trobem aquestes adaptacions, aquestes ajudes i aquests suports, perquè si no, segur que no poden. I sobretot normalitzar-ho, que quan veges un nen que va pel carrer amb cadira de rodes petit, ai, pobret, no, pobret no. O sigui, aquest nen té aquesta... Li dius hola com un altre nen. Ja li dius hola, què tal? Avui en dia l'estat és molt divers i molt plural, hi ha molta gent de tot tipus i el col·lectiu aquest també forma part d'ells. Doncs escolta'm, Romy, Marc, moltíssimes gràcies. Esperem amb això també poder contribuir d'alguna manera, posar-hi el nostre granet de sorra i a veure si hi ha d'una vegada per totes, doncs, escolta'm, és tot normalitzat, que tan moderns que ens creiem i encara ens falta moltíssim, Moltes gràcies a vosaltres per aquesta oportunitat que per nosaltres val un imperi. Doncs bé, nosaltres ho deixem aquí. Esperem retrobar-nos en el proper En Companyia. Gràcies per seguir-nos a les xarxes. Adéu-siau.